bon dia a tothom. Gràcies per haver vingut. Un plaer poder participar en aquest acte avui, aquest matí. Voldria fer una humil aportació per donar una miqueta de context a què podem entendre per això de societat del coneixement. És una paraula que està de moda i les paraules que estan de moda són molt perilloses. Poden voler dir masses coses. I faré... Perdoneu, porto un constipat que no me l'acabo. Això de la societat del coneixement és, o necessito posar un context, és una de les grans revolucions de la humanitat, és la proposta que us vull fer. Els que em coneixeu sabeu que no puc mai estar més de 5 minuts sense fer esment als meus passats acadèmics i de formació. Soc arqueòleg, em vaig especialitzar en això, en el paleolític. Al final, el paleolític és un moment en què la humanitat, gràcies a una tecnologia, modifica quelcom d'essencial de la vida en societat. Amb el domini de les eines lítiques, vàrem descobrir que érem capaços de modificar la naturalesa per tenir una millor esperança de vida, una millor qualitat de vida, una millor manera de subsistir. No és gens menor. Una tecnologia per modificar la nostra relació amb la naturalesa. Això marca canvis en els nostres models econòmics, en els nostres models socials, en les nostres maneres de relacionar-nos, i té infinitat de conseqüències. Jo, que vaig estudiar en una universitat molt marxista, deien que això és l'inici de l'especialització del treball. De fet, el meu títol de paleolític diu Història de les societats precapitalistes, perquè consideraven que això és previ al neolític, per tant, previ a la propietat privada, i hi havia companys més que se llicenciaven en història medieval, història antiga, doncs jo soc d'història de les societats precapitalistes. Va venir el neolític i els homínids vàrem trobar una tecnologia que ens permetia modificar la nostra relació amb l'espai. I gràcies a l'agricultura i la ramaderia, entre altres moltes coses que varen passar, deixem de ser nòmades i passem a ser sedentaris. Modifiquem la nostra relació amb l'espai i hem de construir tot un nou corpus social per ordenar la vida en convivència. Hem de tornar a decidir qui viu en el centre del poble i qui viu a l'extrem, qui té una cabana de 15 metres i qui té una cabana de 3 metres, qui té drets i qui no té drets relacionats a l'espai. Vam tenir que discutir tot un conjunt de coses noves que quan estàvem nòmades no havíem de discutir. Aquestes revolucions socials són filles de molts factors, però acostumen a tenir sempre una base tecnològica, una tecnologia que modifica quelcom essencial de l'activitat humana. Anem fent saltironets a la història, perquè hem de parlar del futur i no pas del passat. El meu pare era fill de Maçanet de la Selva, d'una casa que es deia Can Bué. El meu pare va néixer l'any 38, és a dir, estem ja gairebé la primera meitat del segle XX. El meu pare va néixer en una societat agrícola clarament preindustrial. El que intento argumentar és que la revolució industrial a Catalunya... Els llibres d'història diuen que la revolució industrial comença a Anglaterra la segona meitat del segle XVIII. Em sembla perfecte que la revolució industrial comencés a Anglaterra la segona meitat del segle XVIII. Us prometo que el meu pare no se'n va assabentar, ni el meu avi ni ningú. Estaven en economia agrícola de subsistència. S'aixecaven al matí, collien llenya pel vespre, anaven a recollir els ous, miraven l'userda si creixia prou bé i si la vaca estava malalta o tot anava en ordre. I aquest era el seu model de subsistència. Es va casar amb la meva mare es va casar amb ell, van fer parella i se'n van anar a viure a Girona. I a Girona ells varen fer el pas a l'artesanat. Els meus pares feien aquests fregalls, no eren aquesta marca, però tinc el record viu, jo hi era nascut, de que arribaven a casa saques de goma espuma, espumes, per una banda, i per l'altra banda els fregalls, oberts per una banda, i llavors el meu pare, amb un pal d'escombra, embutxava els fregalls, l'espuma dintre del fregall, i la meva mare, amb una màquina de cosir, anava tancant. Llavors, a casa meva era un taller artesanal
de producció de fregalls, que un cop acabats s'enviaven a algú que els hauria posat una etiqueta com aquesta i els venia qui sap on. Per tant, el meu pare va passar d'una societat agrícola a tallers artesanals. Però jo ja era viu, això vol dir que jo soc del 66 i ho recordo. Per tant, l'any 70-71, zones no pobres de Catalunya encara no havien completat el procés d'això que en diem revolució industrial. El terme revolució industrial se fa servir per primera vegada a França el 1820 i el 1970 els meus pares tenien producció artesanal. Això es va acabar perquè finalment tot aquest tipus de producció es va desplaçar finalment i de manera definitiva a les fàbriques. A les fàbriques hi ha la gran màquina i l'artesà deixa de ser eficient i ha de desplaçar-se a la fàbrica per utilitzar la màquina que permet fer la productivitat que necessitem i volem. Per tant, hi ha tot un procés de transició d'una economia agrícola a una economia industrialitzada, que Catalunya la va fer en el tempo correcte, però alguns dels seus ciutadans la varen estar completant el 1960 o 1970 i és normal. La revolució industrial, que en els llibres d'història comença el 1850, posem-hi una data, comença abans, 1780 podríem posar, acaba a Catalunya, podríem dir, 200 anys després. Una revolució industrial que va tenir lloc molt ràpidament. Les anteriors que he citat, neolítica o paleolítica, varen ser un petit escàndol en temps. Cada cop que tenim una d'aquestes noves revolucions tecnològiques, ho he dit abans al parlar de neolític, modifica aspectes socials de la nostra vida. Si en el neolític vam tenir que discutir la nostra relació amb l'espai, en la revolució industrial vam tenir que discutir la nostra relació amb el treball. La nostra relació amb el treball va demanar moviment social de lluita. Vam tenir que discutir qui era raonable que accedís al mercat del treball i qui no. Si era raonable que les jornades fossin de 8 o de 14 hores, si teníem dret a l'atur o no. Tota aquesta nova normativa per regular el món del treball era diferent en un món artesanal que en un món industrial. Va derivar en conflicte i en lluita per uns drets i unes conquestes socials que encara ara estem intentant consolidar. Les revolucions tecnològiques demanen correccions socials. Marx s'instal·la a Anglaterra per començar a parlar del tema el 1840 i vam tardar molt a tenir aquestes coses resoltes. Per tant, podríem dir que cada vegada que el món ha fet un canvi substancial, hi ha hagut una tecnologia, no només, però hi ha hagut una tecnologia que li modifica aspectes socials crítics. Ara estem amb la societat de la informació, que posats a fer un resum excessiu, és una tecnologia que modifica la nostra relació amb la informació. Aquesta societat no serà igual i haurem de tornar a discutir-ho i a redefinir-ho tot perquè estem renegociant la nostra relació amb la informació. Aquesta societat necessitava una relació diferent amb la informació. Fins ara la informació circulava per nodes centrals que la distribuïen i ara volíem una relació diferent amb la informació de manera que qualsevol node pogués ser emissor, generador i accés a qualsevol mena d'informació. Ens podríem posar estupendos i parlar de la democratització de la informació, bla, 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 però realment era insuportable que parlar per telèfon en una altra província, ja no dic en un altre país, fos tan escandalosament car. Necessitàvem una relació més lliure i accessible per tothom amb la informació. Era insuportable que la informació de la cotització de l'índex Nikkei a Japó fos coneguda per uns abans que per altres per un tema de privilegis en l'accés a la informació. Tots heu fet algun viatge aquest estiu. El roaming era gratis. No us ha vingut com un atac de ràbia? Perquè com pot passar una cosa de ser molt cara a gratis? Perquè és com dir, mira, és que fins ara us ho volíem cobrar i ara ja no ens deixen cobrar-ho. La ciutadania
reivindicava en molts aspectes una relació diferent amb la informació. Aquesta és la Paula Sibilia, la vaig conèixer aquí en aquesta casa, al CCCB. És una antropòloga argentina que té una teoria que m'interessa molt, molt resumidament. Nosaltres no som víctimes d'aquesta tecnologia, malgrat tots els mals de caps que ens dona i ens donarà. Nosaltres som membres d'una societat que ha abraçat aquesta tecnologia. Les societats abracen tecnologies, necessiten resoldre problemes i abracen la tecnologia que els hi pot resoldre. Estàvem farts de donar voltes i ser nòmades i vàrem abraçar una tecnologia que ens permetia ser sedentaris. I estàvem farts d'una relació amb la informació, que també vol dir amb el poder, i hem abraçat una tecnologia que ens permet reinventar aquesta relació amb el que ens ha de definir el futur de la nostra societat. El resum seria que cada cop som més capaços de generar i recollir dades i prendre decisions en temps real en base a aquestes dades. Aquesta capacitat de treballar en dades en temps real està modificant la majoria de les activitats que coneixem, des de la salut, la banca, els negocis, la logística. Que un cotxe, haguem acceptat tots que un cotxe ja és capaç en temps real d'entendre el que passa al voltant i prendre una decisió determinant en temps real, diu molt de la capacitat que estem arribant a desenvolupar i a on hauria d'arribar. Hi ha un comentari que acostumo fer molt darrerament, que sembla una broma, i ojalà fos només una broma. Fins ara el paradigma era: no em trobo bé, vaig a trucar al metge. Però ben aviat, amb aquest munt de dades que ens embolica, el que esperem que sigui serà: m'ha trucat el metge, diu que no em trobo bé. Si només truca el metge, no? Encara passaria en barato. Però és un canvi radical de paradigma. La capacitat de generar dades que tenim s'ha disparat, la capacitat que tenim de processar dades s'ha disparat, i per tant s'hauria de disparar la nostra imaginació de com resoldre problemes i afrontar reptes, perquè tot el context està canviant. Això es porta a uns territoris amb riscos. Per exemple, exactament quantes dades, qui les té, què en fa, per què les vol, qui li ha donat, d'on les ha tret. Començarem a tenir problemes de criticitat amb les nostres dades. Gemalto és el gran fabricant de targetes SIM del món occidental. Una de les coses que va explicar el famós Edward Snowden abans de fugir va ser que la intel·ligència americana tenia totes les targetes SIM fabricades per Gemalto hackejades de fàbrica. Que és allò de dir: si ho hem de fer, fem-ho bé. Si recordeu, el Premi Nobel de la Pau Barack Obama va demanar perdó a l'Angela Merkel perquè sí, carinyo, el teu telèfon també. Si se'ns va tant la mà amb l'afany de col·lectar dades per controlar coses, que fins i tot un govern desenvolupa mecanismes per tenir controlat el telèfon del líder d'un altre govern, i aquí prendrem mal. Tots coneixeu l'escàndol de Cambridge Analytica. Cambridge Analytica és aquesta empresa d'intel·ligència que sembla que va utilitzar dades a Facebook per entendre quins són els estats d'opinió d'alguns sectors de la població i, a partir d'aquest coneixement, proposar-los continguts, és igual si són mentida, per canviar el seu estat d'opinió i afavorir que triessin una opció o una altra com a president dels Estats Units d'Amèrica. Llavors hi ha qui diu que Trump va guanyar per la pasta que va posar aquí. Molt bé, llavors el Zuckerberg va anar al Parlament, al Congrés, a donar explicacions i va dir: ho sento molt, no passarà més. No ho sabia. Però fixeu-vos, això que teniu en pantalla és una captura de la web oficial de Cambridge Analytica, que ja no existeix, que diu: Cambridge Analytica utilitza dades per canviar els estats d'opinió de la població. Tenim una divisió política i una altra de comercial. Visita'ns a veure com et podem ajudar. Jo dic, molt secret no era. No?
Cambridge Analytica és l'spin-off americà d'una empresa que es diu SFL, que encara està operativa i té la seva web i la podeu visitar. SFL és una empresa fundada als anys 90 a Anglaterra. Un dels seus directors va ser Lord Mountbatten, cosí de la reina, descendent del primer governador de la Índia. I fixeu-vos el que diu encara ara la seva web. SCL Group proveeix dades, anàlisis i estratègies a governs i organitzacions militars de tot el món. Des de fa més de 25 anys hem canviat opinions i conductes a més de 60 països i ens han felicitat i ho fem molt bé. Som els bons. Tenim inventariades unes 320 empreses d'aquest estil que ofereixen aquest tipus de serveis. Per tant, anem cap a un món de dades, anem cap a un món d'informació que necessitarà ser regulat perquè estan exagerant. Entrem en un espai de reptes, entrem en un espai d'oportunitats, entrem en un espai de riscos, entrem en una nova societat. Una societat que està redefinint la seva relació amb la informació i que necessita adequar les normes o els criteris que tindrà. Probablement caldrà una nova lluita, que no serà sindical, ja veurem d'on vindrà, però segurament com a ciutadans del món haurem de començar a defensar alguns drets que ara són més evidents que en una època que només era industrial. Això tindrà moltes conseqüències i tot queda sacsejat. Tom Malone, professor del MIT, parla molt del futur del treball i té aquesta frase que també fa com la del metge, fa riure fins que la llegeixes per segona vegada. El meu pare va tenir una feina tota la seva vida, jo hauré tingut 7 feines al llarg de la meva vida, el meu fill tindrà 7 feines a la vegada, si és que és dels bons. Si és dels dolents en tindrà una de 600 euros i ara com se'n surt. Anem a un canvi amb l'estructura del treball. Ho estem veient contínuament amb la precarització de moltes categories laborals i també anem a un espai d'oportunitats. També podem, sempre podem decidir si mirem les coses amb la ampolla, amb el got mig ple o mig buit. Perdoneu. Diana Roig, una investigadora jove de l'ecosistema de les nostres universitats, té una beca Ramón y Cajal, va escriure un article l'11 de gener d'enguany, va sortir publicat en, un espai d'anàlisi que s'encarta a La Vanguardia, i explicava al seu entendre quins eren els reptes que té la investigació ara mateix. I deia que els reptes actuals que ha d'afrontar la investigació superen els límits de les disciplines. Parlava que el canvi climàtic, les crisis migratòries, els populismes, l'envelliment de la població, etc., ja no es poden atacar i resoldre des d'una sola disciplina, i defensava que exigien, era indispensable, una major col·laboració entre experts de diferents àmbits i que alguns àmbits de la recerca tenien que passar a ser explorats des d'una mirada molt multidisciplinar. Res que no sapigueu molts dels que hi ha aquí a la sala. El futur de la investigació, segons ella, passa per la interdisciplinarietat i quan s'assoleix, l'impacte augmenta no només a nivell científic, sinó també social, cultural i econòmic. I donava una segona idea en el seu article, que és que cal traspassar les fronteres europees i ens hem de relacionar en el nou marc que genera coneixement. I aquí feia especial èmfasi en deixar de mirar tant només als Estats Units i començar a estar molt atents, evidentment, a la Xina, però també a Àfrica, Índia i Amèrica Llatina, com a espais de generació de coneixement en els que ens haurem de relacionar si volem fer la lectura correcta de quins són els problemes i quines poden ser les solucions. Ella ho resumia en una frase. Feia una crida a la mobilitat del nostre talent. Mobilitat per diferents disciplines i mobilitat per diferents geografies. En aquest context tenim... Perdoneu, tenim una altra veu local, que és el José Luis de Vicente. José Luis de Vicente, també bon conegut d'aquesta casa, del Centre de Cultura Contemporània, entre moltes altres coses, és el comissari del Sonar Més D, l'espai de descoberta i d'exploració que ha fet el Sonar. El Sonar està de moda ara, vau veure la notícia ahir. John Hoffman ha decidit que per explorar el futur
més enllà del que avui coneixem com a Mobile World Congress, ell que té antenes als Estats Units, a Àsia i a tot arreu, ha decidit que la seva aliança per explorar el futur dels formats dels que avui viu és un únic partner i és el Sonar, és això que en diu X-Sight, que ens ha dit que el 2020 ja ens podrà explicar alguna cosa. El comissari de Sonar Plus és José Luis de Vicente i ell parla d'una altra idea també molt interessant, que és la antidisciplinarietat. Ell diu que les persones, quan es personen en un projecte, prefereix que no vinguin amb les càrregues de la disciplina amb la que han començat i que estiguin obertes a fer altres coses. En els projectes que es presenten cada any en el Sonar MSD hi ha exemples de poetes fent codi i informàtics fent plans de màrqueting, que també és una idea interessant. Nick Hanauer, aquest senyor em resulta especialment interessant, és llicenciat en filosofia. Quan va acabar els estudis va entrar a treballar a la seva empresa familiar, de la qual encara ara n'és el màxim responsable, que és una empresa de roba de llit, Pacific Coast, és igual, fan adredons i coixins de plomes. Als anys 90 va ser dels primers que va posar calés i va invertir a Amazon i va ser assessor d'Amazon fins a l'any 2000. Després va fundar una altra cosa que es deia Aquantif, que se la va vendre a Microsoft el 2007 per a alguna més de 6.000 milions de dòlars. I el 2014 va escriure un article amb un acadèmic d'Oxford que es diu Eric Pinhocker, proposant que el capitalisme havia de ser redefinit. Aquest és un article que descobreixo gràcies al Pere Condom, el director del programa Catalunya Emprèn, que va escriure un post aquest 18 de gener reivindicant aquest article i algunes de les seves reflexions. Explicava el Pere Condom a la llum d'aquest article que el concepte de capitalisme lògicament ha evolucionat. Ja no podem continuar vinculant la idea de prosperitat a indicadors de flux de capital. Això ja no va de si puja el PIB o no, només. Caldria poder vincular el capitalisme al ritme en què generem solucions als problemes de les persones, de la societat i de la humanitat. Si posem el focus en les solucions i no només en el resultat econòmic, allò realment escàs no són els diners, sinó el coneixement. El coneixement que permet resoldre problemes. És jo crec que a vegades hi ha gent que el desig li pot més que la pressió de la realitat, però aquest desig de que el futur hauria d'estar marcat abans pel coneixement que només per actius econòmics. Per compensar aquesta revisió del capitalisme, una altra persona de casa nostra, la Simona Levi, nascuda a Turí, però que es va instal·lar a Barcelona l'any 90, ja porta 28 anys amb nosaltres, un volcà, això és activisme pur. Ella es presenta com a directora de teatre i ballarina de tango, però és la persona que va presentar la denúncia contra Rodrigo Rato i tota l'estructura de Caja Madrid per les targetes Black. És l'activista que va aconseguir els mails de l'escàndol de les targetes Black. És un exemple de com la ciutadania demana i exigeix el seu paper en aquest disseny de quines han de ser les solucions i quins els models que configurin el nostre futur. Estem a punt de començar a elaborar el nostre pacte per entrar en aquesta nova societat que estic intentant definir, i en aquest pacte necessitarem molts actors i la ciutadania pica amb força reivindicant drets. Xavier Farràs, que abans m'ha semblat veure'l per aquí, perdona'm Xavier, no t'havia avisat que et faria això. Xavier Farràs, el coneixeu tots, ha tingut diferents rols en el nostre ecosistema, actualment és professor d'una escola de negoci i escriu sovint a La Vanguardia articles. Entre ell i el Xavier Marcet, costa saber qui prefereixes. Té una idea que m'interessa molt, la desenvolupa des de fa temps. L'única opció estratègica del segle XXI és la innovació sistemàtica. Innovar més ràpid i millor que els competidors. I aquesta innovació, preferiblement, orientada en vectors de coneixement que solucionin problemes de la societat i no només en pilotassos econòmics que n'hem vist i sovint no aporten gaire.
Al final hem configurat diferents veus, totes amb algun tipus de relació amb el nostre ecosistema i per tant amb tots vosaltres, que ens donen un espai de reflexió de com hem d'afrontar aquesta societat a la que ara pretenem entrar. Aquest repte de la societat digital, segons la meva humil mirada, és un repte de transició històrica d'una era a una altra. Haurem de tornar a redefinir paràmetres d'ordre social perquè estem renegociant la nostra relació amb la informació i això és estructural. Afecta directament a tot, inclòs el poder. Si tu discuteixes l'ordre de la informació i la naturalesa de la informació i la propietat de la informació, estàs discutint conceptes bàsics de tot allò que ens ordena com a societat. Per tant, estem atacant un pacte que no pretén només millorar la nostra activitat industrial, no pretén només millorar la nostra competitivitat i no pretén només donar viabilitat econòmica i professional a la nostra ciutadania i al nostre país. Crec que és un pacte per dissenyar quin paper hem de jugar en la nova societat a la qual anem de manera indefectible, com sempre ha passat al llarg de la història. Glòria Molins és una emprenedora jove de casa, té 30 pocs anys, va tenir una idea, se la va vendre a una multinacional molt gran que es diu Airbnb, perquè va ser Airbnb en qui va trobar la solució per tenir el volum i la velocitat necessàries per escalar la seva idea. Són dos factors crítics per poder tirar endavant, volum i velocitat. Si no tens tamany, és molt difícil competir i si no tens velocitat, és molt difícil actuar. Què vol dir velocitat on treballa ara la Glòria? De la idea a la posada en marxa d'una prova, màxim 8 setmanes. Quan moltes de les nostres organitzacions estan acostumades a treballar de la idea a la posada en marxa, un any i mig o dos anys. De la idea al pilot, 8 setmanes. Tot aquest repte que tenim pel davant demana velocitat i una certa contundència. No serà fàcil, no serà gens senzill. Al final, totes aquestes coses, aquestes idees que hem anat creuant per aquí, defineixen un entorn molt complex, que ningú podrà atacar sol i d'aquí la necessitat de seure'ns, mirar-nos als ulls i veure com ens organitzem per atacar-ho. Si fos fàcil, no hi hauria problema. És reptador i és estructural. I en situacions així, si m'ho permeteu, recuperem el poeta, sigueu moderns, llegiu els clàssics. Si ens hem d'endreçar, a vegades, en els nostres mètodes i maneres, podem ser prou ortodoxes. Això va de trobar-se, això va de parlar, això va d'entendre's, això va de confiar, això va de tenir complicitats i no va de ser ni el més extravagant ni el més llop solitari del grup. Sempre s'ha fet semblant. Grups humans que arriben a acords per tirar endavant. Fet aquesta prèvia, que us agraeixo molt la confiança, és un plaer donar pas a la consellera d'Empresa i Coneixement, Àngel Chacón.